Bon dia a tothom. Us agraïm la vostra presència. Amb importància és l'àmplia delegació de joves, que cada any n'hi ha més. Els joves ecosocialistes, Acció Jove de Joves de Comissions Obreres, Joves de la JSUC i JCC, Joventut Comunista de Catalunya. Aquesta representació cada any va augmentant, amb la qual nosaltres estem molt agraïts a que això vagi pujant i aneu agafant el relleu generacional que necessitem. És un agraïment general a tothom. Bon dia a tots i a totes. En nom de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme i de l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, agraïm la vostra presència en aquest acte que es ve celebrant ininterrompudament cada segon diumenge de febrer des dels temps de la foscor, quan a finals dels anys 60 un grup de companys i companyes del PSUC pujaven en silenci pels costeruts carrers del cementiri de Montjuïc fins a arribar als nínxols de Joaquim Puig Pidemunt, Pere Valverde, Numen Mestre i Àngel Carrero, per després prosseguir fins al fossar de la Pedrera i honorar la memòria de Francesc Serrat Pujolà Sisquet, Eduard Segrià i tots els executats i executades pel franquisme. Aquest homenatge té lloc la segona quinzena de febrer, coincidint amb les dates de l'execució dels militants del PSUC de la caiguda dels 80, l'any 1948, i els de la caiguda dels guerrillers del grup del Sisquet, també l'any 1945. Durant la transició democràtica i fins avui, hem seguit fidels amb el compromís d'organitzar aquest acte amb el suport de totes aquelles expressions polítiques que es senten legítimament hereves del llegat del PSUC. És un acte obert a totes les memòries antifeixistes. Saludem en aquests actes continuadament la presència de l'Associació per Memòria dels Immolats, Immolats per les Llibertats de Catalunya, entre ells el fill de l'alcalde, que avui no sé si ha pogut venir perquè és molt gran, de l'alcalde del PSUC que va ser executat el 1900. Lluís, estàs per aquí? Vinga, doncs una abraçada al Lluís. Lluís, una abraçada. El fill de l'últim alcalde republicà del Prat que va ser executat. Però aquesta participació conjunta, també amb l'Associació de Promemòria als Immolats de les Llibertats a Catalunya, cada segona quinzena d'octubre commemorem el Dia Nacional de les Víctimes del Franquisme, coincidint amb la data de l'execució, l'afusellament del president Company. Però segurament alguns us preguntareu per què enguany hem decidit fer l'acte al parapet dels executats i les executades i no al fossar de la Pedrera com fèiem sempre. Certament aquí és on van ser afusellats més de 1.600 antifranquistes. Avui és un magnífic espai de memòria encarregat a Francesc Abad per l'anterior equip municipal de govern de Barcelona. El motiu del canvi de l'emplaçament ha estat el desacord amb obrir el fossar de la Pedrera a la memòria de les víctimes de la rereguarda republicana. No perquè llur memòria no mereixi un lloc al cementiri de Montjuïc, sinó perquè el fossar de la Pedrera no és el lloc adient. Va ser un projecte consensuat i clarament definit en les dues primeres columnes de l'escalinata d'accés al fossar, on hi ha inscrits aquests versos de la Maria Aurèlia Campmany. En aquest fossar de la Pedrera reposen els qui foren afusellats en el camp de la Bota i altres indrets per les forces feixistes des de l'any 1939. De molts d'ells no en sabrem mai el nom, però el nostre homenatge és per tots. Després de diverses reunions amb l'Ajuntament de Barcelona i cementiris de Barcelona, amb el suport de l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, l'Amical de les Brigades Internacionals i l'Associació Promemòria dels Immolats per la Llibertat a Catalunya, sembla
que ben aviat es revertirà aquesta situació. No volem reduir a la categoria de víctima a les persones que avui honorem i recordem. Aquesta formulació ha servit per equiparar els enfrontats durant la Guerra d'Espanya. Malauradament, avui a l'Aragó, amb la derogació de la Llei de Memòria Democràtica, substituïda per la Llei de Concòrdia i Rehabilitació, tornem a aquest plantejament que tracta d'evitar les raons del cop d'estat i de la lluita per la defensa de la República. La nostra no és la memòria del silenci dels vençuts, és la d'aquelles persones que van defensar la legalitat republicana, que van estar al capdavant de la resistència contra el nazisme a França i a Europa. Ara farà 80 anys de l'alliberament del sud de França pels guerrillers espanyols a França, per això adhereixen a aquest acte entre els raons, i també de l'alliberament de París a l'agost d'enguany. També ara farà 80 anys que van organitzar els maquis dels guerrillers espanyols a França l'operació Reconquesta d'Espanya per alliberar la Vall d'Aran. També van ser capaços de reorganitzar els maquis a l'interior del país i que davant les extremes dificultats que es van trobar van ser capaços de canviar d'estratègia enfocant llur lluita envers els barris, les lluites de massa, les fàbriques, la universitat, els professionals i altres moviments socials. El preu pagat pels comunistes amb vides troncades, presons i exilis és elevadíssim. Nosaltres, els que ens autoanomenem generació top, no l'anglicisme ni l'acrònim de l'anglicisme, sinó del Tribunal d'Orden Público, vam assumir llur llegat i ens vam enfrontar a la dictadura fins a conquerir les llibertats democràtiques. Tal com planteja Francesc Abast en el Bosc de les Petjades, monument que s'inaugurarà properament aquí al costat, aquí al darrere, al Parc Diagonal Besòs, inspirat en la cita de Walter Benjamin, tenim el deure de passar el raspall a contrapèl de la història hegemònica, és a dir, agitar i qüestionar la història dels vencedors. Història controvertida quan en alguns països europeus es destrueixen els monuments dedicats a l'alliberament del nazisme per l'Exèrcit Roig. Es toleren manifestacions públiques enaltint les SS i es rehabilita la categoria d'herois col·laboracionistes nazis com Stefan Bandera o el dictador Miklos Horthy. El passat cap de setmana, en representació de l'Associació Catalana dels Presos Polítics del Franquisme i les organitzacions adherides a la Federació Internacional de Resistents, com l'Amical de les Brigades Internacionals i l'Amical de Mauthausen i l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, vaig participar a Budapest als actes organitzats per la Federació Internacional de Resistents amb motiu del dia de l'alliberament d'Hongria. El lloc on els resistents antifeixistes van ser executats i llançats a les aigües del Danubi. Al mentrestant, aquest diumenge, al mateix Budapest es tolerava una manifestació d'exaltació a les SS. Estan en perill els valors com substancials al projecte europeu democràtic i antifeixista. I ara, més que mai, ens hem de mobilitzar per frenar l'avenç de l'extrema dreta i les forces neo-post, com es vulguin definir, feixistes, a les properes eleccions europees. Avui recordem i honorem els que van ser executats pel franquisme aquí, en aquest barri industrial i obrer entre Barcelona i Sant Adrià, i que durant la Guerra d'Espanya van patir els primers bombardejos de la història sobre població civil. Per això, avui tota la nostra solidaritat amb el poble que a l'altra banda del Mediterrani, el poble palestí, està patint els bombardejos i el genocidi perpetrat per l'exèrcit d'Israel. Ja vaig
ja vaig acabant. Visca la memòria de les persones militants del SUC que van ser patir, van veure truncades les llurs vides en la lluita per la llibertat. Honorem i recordem els que van deixar la vida en la lluita per la llibertat i la dignitat. Salut i República. Españoles, salid de vuestra patria después de haber luchado contra la invasión. Caminando por tierras extranjeras, mirando hacia la estrella de la liberación. Caminando por tierras extranjeras, mirando hacia la estrella de la liberación. A la mañana caídos en la lucha, que diste vuestra sangre por la libertad. Os juramos volver a nuestra España para vengar la afrenta de la humanidad. Os juramos volver a nuestra España para vengar la afrenta de la humanidad. Al tirán, traidor y asesino de mujeres y niños del pueblo español. Tú que abriste las puertas al fascismo, tendrás eternamente nuestra maldición. Tú que abriste las puertas al fascismo, tendrás eternamente nuestra maldición. pocs anys i estima molt la vida, perquè l'estima tant, la vol justa, lliure i digna per a totes i tots. La mort l'ha vist tantes vegades prop seu que quasi no s'estranya en adonar-se aquest cop no es mourà del seu costat. Escriu que no pateixen, que serà serè i que sap que li toca morir és per haver estimat molt els éssers humans i el seu poble. A la mare li diu que visqui sempre animada, a la germana li recomana de consolar els pares. Els parla de tot l'amor que sent per ells i de com li dol de causar-los tanta pena. Mira els homes armats que el volten. Pensa que ell també ha tingut de vegades armes a les mans. Eren en moments de lluita, defensant uns ideals que volia veure triomfar.
Els que ara es preparen per treure-li la vida actuen fredament, seguint unes normes i unes ordres. Alguns són joves com ell. No s'han vist mai. Fa 22 mesos que està tancat a la presó. 124 dies isolat a la cel·la de condemnat a mort. Quan l'oficial donarà la veu, pressionaran el disparador, obedients al mot del comandament. Han passat la nit en capella, vigilat pels esbirros que els custodien. En el pregon silenci d'un passadís de la Model, a les 6 del matí, es percep el so sort trepitjar de desenes de peus damunt del dosiment. El ressò és com un llobre codol. En el pati anterior a la sortida, les furgonetes els esperen, empentes els fan pujar. En baixada del vehicle, sent la sorra sota els peus. Està humida. Fa un xim-xim petit. Encara no és de dia. La fogonada de les descàrregues esquinça la boirina. La platja amb molla de pluja engoleix de mica en mica el doll de sang de quatre homes. I està avesada. És possible que la realitat fos més cruel encara, si els fets no seguiren en cada moment els codis previstos, com aquí m'he permès suposar. Moltes gràcies. Visca el PSUC, visca la República. Ara, Mireia Clemente, que jo crec que ja no necessita presentació, ens llegirà una poesia que es diu A los hombres del futuro, de Bertolt Brecht. A los hombres futuros, de Bertolt Brecht. Verdaderamente vivo en tiempos sombríos. Es insensata la palabra ingenua. Una frente lisa revela insensibilidad. El que ríe es que no ha oído aún la noticia terrible. Aún no le ha llegado. ¿Qué tiempos estos en que hablar sobre árboles es casi un crimen? Porque supone callar sobre tantas alevosías. Ese hombre que va tranquilamente por la calle, ¿lo encontrarán sus amigos cuando lo necesiten? Es cierto que aún me gano la vida, pero creedme, es pura casualidad. Nada de lo que hago me da derecho a hartarme. Por casualidad me he librado. Si mi suerte acabara, estaría perdido. Me dicen, pero come y bebe, goza de lo que tienes. Pero, ¿cómo puedo comer y beber si al hambriento le quito lo que como y mi vaso de agua le hace falta al sediento? Y sin embargo, como y bebo. Me gustaría ser sabio también. Los viejos libros explican la sabiduría, apartarse de las luchas del mundo y transcurrir sin inquietudes nuestro breve tiempo, librarse de la violencia, dar bien por mal, no satisfacer los deseos y hasta olvidarlos. Tal es la sabiduría. Pero yo no puedo hacer nada de esto. Verdaderamente vivo en tiempos sombríos. Llegué a las ciudades en tiempos del desorden, cuando el hambre reinaba. Me mezclé entre los hombres en tiempos de rebeldía y me rebelé con ellos. Así pasé yo mi tiempo que me fue concedido en la tierra. En mis tiempos las calles desembocaban en pantanos. La palabra traicionaba al verdugo. Poco podía yo. Y los poderosos se sentían más tranquilos sin mí. Yo lo sabía. Así pasé el tiempo que me fue concedido en la tierra. Escasas eran las fuerzas. La meta estaba muy lejos aún. Vosotros, que surgiréis al marasmo en el que nosotros nos hemos hundido, cuando habléis de nuestras debilidades, pensad también en los tiempos sombríos en los que os habéis escapado. Cambiábamos de país como de zapatos a través de las guerras de clases y nos desesperábamos donde solo había injusticia y nadie se alzaba contra ella. Y sin embargo, sabíamos que también el odio contra la bajeza desfigura la cara. También la ira contra la injusticia pone ronca la voz. Desgraciadamente, nosotros que queríamos preparar el camino para la amabilidad, no pudimos ser amables. Pero vosotros, cuando lleguen los tiempos en que el hombre sea amigo del hombre, pensad en nosotros con indulgencia. Ara,
els Lleioflautes ens cantaran l'Internacional i els Segadors. Oh,
per haver participat en aquest emotiu acte i gràcies a totes les organitzacions i associacions que han adherit i han deixat la seva ofrena. Si passeu per aquí davant, trobareu una bandera històrica, un banderí històric de l'any 37, de les Joventuts Socialistes Unificades de Sitges. Això, tard o d'hora, anirà a un museu. De moment el conservem a l'Associació d'Expressos. Aquí el trobareu i el veureu aquí davant.